a la lògica que l'única cosa que és important és la producció i el creixement, una gran empresa es comporta com un psicòpata, és a dir, simplement no despesa més. Un dels grans problemes que té la societat moderna és la monetarització de tot i la mercantilització de tot. A tots l'hacen el molt monetari i tot va al mercat, fins i tot les relacions humanes. Això és el que fa que sigui molt difícil a les persones resistir-se als mecanismes normals de funcionament del sistema econòmic. Costa molt. Entonces, les teves cases molt clares. I tu imagina que, jo tinc les cases clares, però què passa si amenaça la teva família? No sé com dir-te. És molt fotut. Aleshores, jo soc més del parer, és una perquè és una opinió personal, jo soc més del parer que la millor manera de resistir-se a això és intentar sempre fer descendre el poder decisori el més a baix, el més distribuït. Perquè tu pots corrompre o extorsionar una persona, però és més difícil corrompre i extorsionar 2.000 persones. Entens? No és que sigui impossible. Hi ha altres coses, primer, que el creixement econòmic no tornarà. El que hem viscut aquest any passat i aquest any és un miratge que malauradament s'està acabant. S'està generant una ola excessiva a escala mundial que acabarà esclatar els propers mesos, ja s'està veient molts de símptomes per tot, i Espanya, òbviament, entra en recessió. Això és una totalitat. És una cosa que no s'explica, però que ja es veu aquí, ja té que ser aquí. Es passarà els propers mesos. I aleshores s'ha de fer comprendre a la gent que mira que no, que el creixement econòmic durador no vindrà, que vindran etapes de repuntades que seguides de caigudes més fortes i que no s'ha d'apostar per més del mateix. Això ho has d'explicar a la gent. I així, els poders polítics que realment es resisteixen, que sempre hi ha hagut una part de gent que s'ha resistit a aquestes coses, tindran un suport real de la població. Perquè si no, tu fas mesures que són lògiques i això al final t'acaba costant vots a les urnes. A part que d'això, una gran propaganda en contra, una propaganda en contra, que tenen estructures més febles i demés, segurament patiran més que nosaltres, però tampoc és del tot cert perquè migraran i vindran aquí. Aleshores, el que estem veient aquests dies de Síria és una broma comparat amb el que acaba passant. Sí, clar. Aleshores, jo penso que és una de les coses que s'hauria de començar a parlar més obertament, perquè s'està creant un problema a escala europea perquè s'està produint una migració massiva en un país que no sé quines eines té, però que tingui 30 milions o no sé si, i no tenint en compte que tenim una Àfrica subsahariana afectada per problemes molt grossos, en la qual hi ha 800 milions de persones o 1 milió de persones, però una quantitat grossa, no? I això potser no comença també a parlar, no? El problema és que la solució estàndard del nostre sistema, que té la manera de resoldre els problemes si hi ha problemes més grossos, que serà matant aquesta gent va ser una bomba atòmica o que pretén fer. O potser des de començar a plantejar que forma part del necessari procés de transició i de descens és, tot i que pugui semblar increïble, sobretot des d'una perspectiva molt petit burgesa, és que hem de donar a aquesta gent perillosos estabilitzar el sistema, perquè també va en el nostre interès. El que ens hem trobat és prou trist, l'expressió és prou trista. Contava que una vegada un grup de joves van anar a Fuster quan l'home encara estava llençat rebent gent i quan li van dir que ells volien construir el país, volien construir un país, ell els va dir, doncs ho podeu fer perquè el solar ja el teniu, no? Doncs nosaltres també ens hem trobat això, un solar a nivell mediambiental i ara anem a veure si som capaços de posar-lo en marxa. I crec que la gestió del medi natural ens l'hem de plantejar també d'esta manera, que és medi natural sí, sostenibilitat sí, però al mateix temps també ha de ser una cosa que sigui una oportunitat per a la ciutadania. És a dir, si anem cap a un projecte, cap a un model de vida més rural, haurem de ser capaços de posar en marxa un desenvolupament del medi natural que siga acollidor, que siga útil per a la gent i que siga capaç de donar en aquest marc que jo us parlava, però a data 2015, no en una perspectiva del 2020, perquè si estem pensant en el 2020 segurament farem un gran disseny, però segurament ens equivocarem en la política concreta aplicada en el 2015, que siga diguem, una font, per exemple, de llocs de treball per a la gent, que siga capaç. Hi havia un projecte de l'Alto Túria es convertirà en reserva de la biosfera, però porten 3 convocatòries de presentació del projecte en el Ministeri, porten 3 convocatòries repetint exactament, ho torno a dir, sense
sense més complicacions, presentant el mateix programa, amb la qual cosa portem 3 convocatòries en les que al País Valencià se li denega la possibilitat de ser en alguna zona de reserva de la biosfera. A nosaltres ens pareix que això és molt important tindre una mesura de que una de les coses que hem de fer és fer pedagogia del valor del medi natural. Totes aquestes coses representen diners i representen també unes línies polítiques que nosaltres podem posar a l'abast de la gent i implicar a la gent en això i fer-la gaudir d'aixòs paratges i al mateix temps també valorar-los, amb la qual cosa comencem a fer aquesta marxa que jo deia de fer poder respecte a la necessitat que tenim, ja que no tindrem els grans poders econòmics, fer poder polític des de la ciutadania. Que deia que per cada euro que s'inverteix, que es posa en medi natural, te'n tornen 9. És a dir, pot tenir una repercussió de 9. I no es referien a l'explotació, diguem, a l'explotació extensiva dels boscos o dels terrenys de conreu, sinó que es referia un poquet més a diversificar totes les possibilitats que té a nivell multisectorial el desenvolupament rural. Els parcs naturals que han patit un procés de retallades brutal durant els últims anys i que això evidentment es traslluïx d'una banda el nivell de conservació dels parcs i d'altra banda també en el nivell d'implicació de la ciutadania en els parcs. Nosaltres això anem a intentar compensar-ho i anem a intentar compensar-ho partint de fer un nou disseny de l'organització dels parcs naturals. Nosaltres considerem, i de fet això ja està en marxa, concretant ja línies concretes, les línies definitives o definides de la nostra política, hem acabat o hem rellevat el que era fins ara la direcció dels parcs, que no era ni direcció, que la gent que ho coneixeu així, suposo ho sabeu, però que era la figura dels dinamitzadors dels parcs, que tu t'imaginaves els responsables d'estos com si foren animadors de creuer de la tercera edat, dinamitzadors de parcs, què feien exactament, però el cas és que era la manera d'intentar col·locar el nebot de la perruquera del meu veí. Nosaltres en això hem acabat, però a més anem a fer una cosa que també crec que és important i que val la pena que l'entengueu a nivell general, que nosaltres no anem a fer una lecció a dit dels directors dels parcs, una cosa que podríem fer, sinó que anem a convocar concursos en els diferents parcs per tal en un període d'entre 4 i 6 mesos poder tindre tallats els concursos i que siga gent que compleixi tots uns determinats requisits els que porten el tema dels parcs.